de la meva vida doncs, que preferia fer-ho per mi, no? Que realment dir, ostres, jo estic treballant per un altre, però ha arribat un moment que m'agradaria pues, fer una cosa que m'apassioni, m'agradi i a més fer-ho per mi. I va coincidir pues, tot el món al punt de la crisi aquest, doncs ens va anar bé tothom, no? A l'empresa on estava i a mi, tanmateix, vam arribar a un acord i jo he après molt en aquestes empreses, moltíssim, i va arribar el moment que tenia que donar el pas. Jo tenia en ment un projecte, com havia estat consultor financer, tenia en ment un projecte relacionat amb les finances. I vaig dir, bueno, doncs tiro endavant. I què vaig fer? Doncs buscar el recolzament d'altres professionals, com ara aquí a Mataró, però amb una altra banda. No? Vam anar a buscar, vam presentar un concurs, ens van agafar, vam estar desenvolupant la idea, vam fer el pla de negoci i ens vam donar compte de que era molt poc viable. Sí, vam estar estudiant, vam fer el pla tot de negoci i tot, i vam donar compte que necessitàvem molts diners i en el sector on ens posàvem era molt, molt competitiu com perquè això tirés endavant. Llavors allà va haver un replantejament, vam dir, bueno, aquest projecte ens agrada, però replantegem-nos. I tot i així, ja et vas involucrant, ja et vas rodejant o envoltant de gent que és emprenedora i que transmet moltes idees i veus diferents projectes i estàs amb molta gent molt creativa, realment. Que va arribar una època que sí que em veien moltíssimes idees i moltes coses per fer. No? Fins que un dia a mi i a la meva dona doncs, ens va ocórrer la idea. No? Vam dir, ostres, tu, aquesta sí que sembla viable des d'un principi i ens agradaria tirar-ho endavant. I així va néixer Descoberto, no? Del fet de la nostra pròpia experiència, que ens vam plantejar, bueno, on anem a sopar avui, què fem? No? Tenim ganes d'anar a menjar alguna cosa i no sabem què fer. Si no ens avisa algú, o no ho busquem a la xarxa i està ple d'ofertes i no sabem cap on anar ni què fer, doncs al final ens deien, bueno, sempre acabem anant al mateix lloc, al Papito, i mengem el mateix. Vam adonar que ens faltava alguna cosa, que algú ens empenyés o que algú ens recomanés llocs diferents o que encaixés amb el nostre perfil gastronòmic, amb els nostres gustos, i que ens recomanés. Descoberto és res més que un club gastronòmic on el que pretenem és aconsellar-vos segons els vostres gustos, preferències i portar-nos a descobrir nous llocs. Que si són els més cools, trending topic, això ja s'anirà ballant, no? Però realment trobàvem a faltar algú que ens conegués, ens anés coneixent i ens anés proposant diferents activitats gastronòmiques. I bueno, tenim aquesta idea, doncs ens presentem a l'Inompren i veiem si és vàlida o no. I efectivament ens van agafar, gràcies, ens van agafar i ens van recolzar a fer tot l'estudi, tot el pla de negoci, etc. I bueno, vam veure amb diferents professionals d'aquest món, gent molt ben preparada, que ens van aconsellar, ens deien feu-ho així, feu-ho això, i ens vam veure que això pot ser viable. No? Vull dir, ara mateix tenim l'empresa constituïda, estem començant, realment d'aquí un parell de mesos o així ja estarà recomanant llocs per anar a sopar i bueno, molta il·lusió, no? I moltes ganes de tirar endavant i en aquest nou món d'entre empresari i emprenedor, no? Aquests que no paren i que de 24 hores estem 25 hores treballant, no? I l'altra hora que falta, doncs, bueno, l'estàs pensant en una altra cosa. Jo el que sí que us recomano, si teniu una cosa, si teniu ganes de fer alguna cosa i us agrada, doncs posar-hi ganes, que amb això ho aconseguireu.